Dimecres 4 de febrer de 2015, ja esteu veient com estem jugant amb la neu que ha caigut ací a la comarca del Comtat, i acompanyeu-me perquè volem des de pàgina 66 que vegeu tota aquesta neu que ha caigut i que continuarà caent segurament en estos dies tan gelats.